2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021 i 2022. El nou delicte de desordres públics agreujats converteix en delicte la nostra història. Propostes, opinions, reunions o protestes poden acabar en condemnes. Cap demòcrata pot avalar ni pactar amb Espanya l'empresonament de l'activisme independentista. Ens veiem als carrers.